Estem una estona que Déu-n'hi-do. Bé, ja hem arribat a Sete Ciudades, que és la població que tenim aquí a la vostra esquerra. I bé, és un lloc, és un mirador en el que hi ha dos llacs, la Lagoa Verde, que és la que està més a la vora darrere meu, i la Lagoa Azul, que és la que està més enrere. La Lagoa Azul serà azul quan reflexi al cel, però com avui està una miqueta encapotat, doncs molt azul no és, sinó més aviat grisós, i és una vista espectacular. I ara intentarem pujar a l'hotel. A veure si podem pujar. És un altre dels llocs. Hi ha aquest mirador i el de l'hotel, que té una vista més vertical i aleshores es veu millor. Cal advertir que el recinte és privat i és sota la teva responsabilitat d'entrar. L'edifici no té cap manteniment i està en pèssimes condicions. Aquest era l'aspecte quan el van inaugurar l'any 1984. A l'hotel abandonat aquí a Sete Ciudades. Ara anem a mirar a veure si trobem la pujada. És una de les atraccions que molta gent fa, que és pujar fins a dalt de tota la terrassa. Anem a mirar què veiem. L'any 1984 va obrir i va tancar diverses vegades, però l'obertura definitiva va ser l'any 1989, però un any i mig després va tancar definitivament. Durant 20 anys existia vigilància privada, però al desaparèixer el pillatge va començar i ha desaparegut des dels miralls, dels banys fins als ascensors. Aquesta és la comparativa des del hall de l'hotel mirant cap a dalt. No sabem ben bé per on puja cap a dalt. Al final veiem una porta, tirarem per allà i a veure si trobem algun lloc per pujar cap al sostre. Sí, aquí a l'esquerra hi ha unes escales, suposo que pujarà cap a pisos superiors. Anem a mirar. L'any 1984 va obrir i va tancar diverses vegades, però l'obertura definitiva va ser l'any 1989, però un any i mig després va tancar definitivament. Som al primer pis, continuarem cap a dalt. Ara no és tan fort com quan puja des de la planta baixa, ara hi ha una miqueta més de llum. Seguirem. Arribem al mirador, no, al sostre. Cap a l'altra banda, que hi ha els arbres aquests, no? Sí, passeig. Bé, ja hem arribat fins a dalt. Simplement és tal com entres. Hi ha un pàrquing per arribar fins aquí, hi ha el pàrquing principal, i rodejant la muntanya, res, a 300 metres, hi ha un altre pàrquing on hi ha una food truck. Seguint el camí hi ha el que era l'antiga entrada a l'hotel. Aleshores s'ha de pujar cap a dalt, hi ha una paret amb una porta i el que era la porta principal de l'hotel. Tot recte cap endavant hi ha una porta que et fa arribar fins a les escales, i es puja les escales cap a dalt i aleshores arribes a dalt al sostre. El que sí és que els primers 2 pisos o 3, depèn de la il·luminació del dia, caldrà fer servir alguna il·luminació, o sigui la del mòbil, que és suficient, o alguna altra, i tens unes molt bones vistes.
No és fàcil entrar al terrat, has de salvar algun tram que està sobre 1,5 metres d'alçada o una cosa així. S'ha de tindre cuidado perquè hi ha alguns llocs que hi ha forats que baixen fins a baix de tot i s'ha de tindre cuidado amb això. És complicat, molt complicat. Ara anem a entrar en una habitació. Where's my childhood? Is this called living? Left behind, I don't know. Where's the life at? Where's my childhood? Is this called living? Left behind, I don't know. I don't wanna grow, just live myself. I aquesta és la porta d'entrada que hem fet servir. A darrere. Baixem per l'escala de cargol. Just live my look behind me. Just live my I ara tenim una vista lateral de les dues lagoes des del Miradouro do Cerrado das Ferreiras. Per avui és tot, per rotejar des de 7 ciutats a les Açores.